Amb el lliurament de la bandera al caixer fadrí, Dani Florit, la plaça de l'Ajuntament de Maó ha fet el primer esclat de joia. Significa que els cavalls ja s'acosten, perquè suposa l'inici del replec pels carrers de Maó. La veritat és que és molt emocionant i surts a un altre poble que no és el teu i en representació del poble teu, i la veritat és que és emocionant. Així i tot, són molts els que queden a la plaça, més de mitja hora llarga que per alguns passa volant. Una passada. Aquí esperant a tots els amics, com el camí que va a cavall i la pell de gallina, com sempre. Els millors, els millors. Perquè és on, mira, és que tothom està super a gust. La multitud té ganes que torni la colcada i poder tenir el primer contacte amb els prop de 150 cavalls que surten en guany. Algo que esperen tot l'any, aquest vot, després ja l'altre ja és secundari, però això és molt important. I el darrer tot de Fabiol de demà també, són també. Dos punts més. Ja feia ganes tornar a tenir les festes de Gràcia damunt. Ja l'esperaven des de fa estona. El segon esclat de joia arriba quan la caixera Val·lesa pren possessió i puja el cavall. Ara sí, els cavalls ja són els protagonistes de la festa. I després del replà, que ha transcorregut sense incidències, la colcada s'ha dirigit cap a l'ermita de Gràcia, on s'han celebrat les solemnes completes. Com marca la tradició, els cavallers han fet un passadís d'entrada a la Junta de Caixers abans d'iniciar les vespres en honor a la patrona. Un moment íntim durant el qual tothom prega perquè no hi hagi incidents durant el jaleo. Un jaleo que, com dèiem, ara és a punt de començar a la plaça Constitució de Maó.